Hola matestuberos! Bé, benvinguts al meu canal. Com ja sabeu, la meva idea és fer exercicis de matemàtiques i intentar ajudar-vos en els problemes que tingueu en el vostre dia a dia. I, bueno, aquest és el primer vídeo del meu canal, així que espero que tingueu pietat i anar millorant de mica en mica. Bé, en aquest primer vídeo vull ensenyar-vos a resoldre un sistema d'equacions de primer grau. Un sistema d'equacions de primer grau consisteix en una equació d'aquest tipus on ens trobem que la variable x, que és la que no coneixem, està elevada a 1. Aquí l'1 no es veu perquè quan està elevada a 1 no s'indica, però d'aquesta manera podem identificar un sistema d'equacions de primer grau. Llavors, podem trobar-nos 4 casos diferents per aïllar la x. El primer cas seria aquest d'aquí, on la x està sumant amb un altre factor. Per aïllar aquest sistema, el que faríem és passar la x deixar la x en un cantó de l'equació i els altres valors a l'altre cantó, sense alterar el sistema d'igualtat. Això com es faria? Doncs el que farem per aïllar un sistema d'equacions de primer grau és passar els termes que estan sumant la x a l'altre cantó realitzant l'operació inversa. Per tant, en aquest cas, què tindríem? Doncs que la x seria igual a 3 menys 1. Per tant, la x és igual a 2. Un altre cas que podem tenir és que la x estigui restant un valor. Què farem per resoldre aquest cas? Doncs el que hem comentat. Aquest menys 1 passarà realitzant l'operació inversa a l'altre cantó de l'equació. Com quedaria? Doncs x és igual a 3 més 1. Per tant, la x és 4. Podem trobar-nos amb un altre factor, que és que hi hagi un valor que està multiplicant la x. Llavors, què faríem? Doncs el que hem comentat, no? Agafarem aquest factor i el passarem realitzant l'operació inversa a l'altre cantó de l'equació. Per tant, en aquest cas el 2 què està fent? Multiplica la x, per tant passa a l'altre cantó dividint. Per tant tindrem x és igual a 6 partit entre 2. Per tant la x és igual a 3. I finalment, l'altra operació que ens podem trobar és que tinguem un número que estigui dividint la x. Llavors, què farem? Doncs el mateix. Si està dividint la x, passarem aquest valor a l'altre cantó realitzant l'operació inversa. En aquest cas, què seria? Doncs la x seria igual a 8 per 2. Això vol dir que la x és igual a 16. Bé, ara tenim els 4 possibles casos que ens podem trobar per resoldre una equació de primer grau. Anem a veure ara uns quants exercicis per veure com es resol i agafar una mica la metodologia. Bé, anem a veure alguns exercicis. Doncs imaginem que tenim x més 5 és igual a 7. Bé, com resoldríem el valor que ha de tenir la x perquè un valor més 5 sigui igual a 7? En aquest cas és obvi, no? X haurà de ser 2, però quan l'operació sigui més complexa haurem de tenir un mètode per poder resoldre aquesta equació. Per tant, què farem? Doncs el que hem comentat abans. Passarem el valor que està sumant la x fent l'operació inversa a l'altre cantó de l'equació. Per tant, com quedaria? X seria igual a 7 menys 5. Per tant, x és igual a 2.
cosa que abans ja havíem comentat. Un cop tenim una equació resolta, si volem confirmar que el valor que hem trobat de la x és correcte, podem fer una verificació. Aquesta verificació es fa substituint el valor que hem trobat, 2, a l'equació que volem que es compleixi. Per tant, si ho substituïm, què tindríem? 2 més 5 és igual a 7. Per tant, 7 és igual a 7. Aquesta equació es compleix. Per tant, tenim la certesa de que hem resolt el valor de la x de forma correcta. Anem a veure un altre exemple. X més 10 és igual a 3. Doncs com calcularíem el valor de la x? Doncs aquest valor més 10 està sumant la x, doncs el passaríem a l'altre cantó restant i quedaria x és igual a 3 menys 10. Per tant, x és igual a menys 7. Anem a veure un altre exemple. Imaginem que tenim 7x és igual a 28. Aquest 7 està multiplicant la x, per tant, el passarem a l'altre cantó dividint. Per tant, x serà igual a 28 dividit entre 7. Per tant, la x serà igual a 4. Bé, anem a veure uns altres exemples. Per exemple, menys 2x és igual a 5. Quin valor tindria aquí la x? Doncs aquí el que tenim és que menys 2 està multiplicant la x. Per tant, haurem de passar menys 2 dividint. És a dir, x serà igual a 5 dividit entre menys 2, que això és igual a menys 2,5. Un altre exemple seria x partit entre 6 és igual a menys 1. Bé, com resoldríem aquí el nostre problema? Doncs el 6 està dividint la x. Això vol dir que el passarem a l'altre cantó multiplicant. Per tant, x serà igual a menys 1 per 6. Us poso entre parèntesis aquest menys 1 perquè tingueu consciència de que aquest menys 1 que apareix aquí és un paquet. Això vol dir que no podem agafar l'1 suelto, sinó que multiplicarem menys 1 per 6. Vale? Per tant, quedaria x és igual a menys 6. Anem a veure un altre exemple. Per exemple, x dividit entre menys 3 és igual a menys 2. Quin valor ha de tenir la x perquè es compleixi aquesta equació? Bé, menys 3 està dividint la x. Per tant, el passarem a l'altre cantó multiplicant. Això vol dir que la x serà igual a menys 2, recordeu, tot el paquet per menys 3. I un altre cop més és tot el paquet el que hem de passar a l'altre cantó multiplicant. Per tant, la x serà igual a menys 2 per menys 3. Això vol dir que la x serà igual a 6. Bé, si algú no sap per què menys per menys és més, doncs us heu de recordar que a les multiplicacions i les divisions més per més és igual a més. Més per menys és igual a menys. Menys per més és igual a menys. I menys per menys és igual a més. Això vol dir que quan multipliquem menys 2 per menys 3 serà igual a més 6. Bé, fins aquí el nostre exercici de com resoldre equacions de primer grau i us recomano que mireu els altres vídeos que consisteixen en resoldre exercicis d'equacions per agafar pràctica i agafar un bon criteri a l'hora de resoldre equacions de primer grau.
Així que us recomano que us subscriviu al meu vídeo, al meu canal, que encara no tinc molts vídeos, però de mica en mica s'omplirà la pica. I bé, si teniu algun comentari o alguna pregunta, doncs podeu enviar-me un email sense cap problema i us respondré durant la mateixa setmana. Vinga, nois i noies, que vagi bé!